Des de la ciutat de Barcelona, la transició, els gitanos, el flamenc, el cinema, la nova cançó... Són algunes de les temàtiques d'aquestes imatges més emblemàtiques que es poden trobar en aquesta sala del Museu del Suro de Palafrugell i que formen part de l'exposició Colita para un roto y para un descosido, d'Isabel Esteve, més coneguda com a Colita, una de les fotògrafes més polítiques de Catalunya. La mateixa autora va escollir el nom de l'exposició abans de morir a finals de l'any passat per mostrar tota la diversitat de temes i la seva polivalència per treballar amb sentit de l'humor, llibertat i amb una mirada feminista. Colita va ser una treballadora incansable, alumna, amiga i companya de professió de Xavier Miserachs, però també d'altres artistes coneguts com Oriol Maspons, Leopoldo Pomés o Francesc Català Roca. Durant la seva trajectòria professional va vestir un arxiu de milers d'imatges de temàtiques molt diverses des dels anys 60. Això sí, el flamenc i el món gitano eren algunes de les seves passions per immortalitzar a través de la càmera. Colita era una fotògrafa que malauradament ens va deixar a finals de l'any passat, amb la que vam parlar ara farà un any per organitzar aquesta exposició, i era una fotògrafa de la generació de Xavier Miserachs, era amiga, era també alumna, i també companya de professió. Una fotògrafa molt versàtil que va tocar i va abordar moltes temàtiques fotogràfiques, tant fotoperiodisme com moda. Era una apassionada del flamenc, va documentar el flamenc com ningú, una apassionada també del món gitano, una gran retratista dels seus amics, una seguidora dels artistes de la nova cançó. Tots aquests àmbits es veuen reflectits en imatges en aquesta exposició que la fotògrafa va titular ella mateixa Para un roto y para un descosido. D'alguna manera és una manera d'abordar el treball d'una dona que va fer de tot terreny, va tocar tots els temes, amb molta llibertat, en un moment on no era habitual, amb molta llibertat i fent sempre allò que va voler. Això és important també destacar-ho, perquè ella va començar a treballar als anys 60 i no hi havia masses dones en aquest moment. La fotografia i el periodisme era un món d'homes i ella es va fer valdre i ens deixa el seu testimoni, que penso que és força complet en aquesta mostra que hem programat per aquesta edició de la Bienal. Colita va rebre importants premis i reconeixements com la Medalla al Mèrit Artístic de l'Ajuntament de Barcelona, la Creu de Sant Jordi al Premi Nacional de Fotografia o la Medalla d'Or a les Belles Arts. Aquesta exposició és una de les 11 que ha programat la Bienal de Fotografia Xavier Miserachs, que celebra la seva 13a edició del 4 d'agost al 13 d'octubre a Palafrugell. Les mostres estan repartides en diversos espais del municipi. Paral·lelament, s'han programat activitats complementàries obertes a tothom i visites guiades a públic general i escoles.